perquè ara i aquí entren els trofeus. Mira quina cara fa, com si tingués l'hepatitis. Li fa una ràbia. Li fa una ràbia a l'Arnau que premiïn aquest programa per tot arreu, Arnau? Em premia, ai, em premia. Em fa ràbia sobretot per la sonoritat d'aquesta secció. És com atronadora. Té molts decibels, no? Hola. Per què ho dius? Per mi? No, pels trofeus. Clar, és que fa molt de Per la soroll. safata ho dic. Va, va. Vine. Ai, quina ràbia que em dona aquest home, de veritat, eh? Doncs mira, Bueno, a veure, ja som et vaig 6 ensenyar. milions. És veritat, som 6 milions. Ràbia i horrorós i tot. Bueno, a veure, una gran idea. Hi ha una cosa que no entenc, jo marxo. Una cosa que no entenc. Ha entrat la Mamen i no heu aplaudit. És veritat, no m'havia donat compte. Jo marxo, allà. Gràcies. Val, Au, som-hi. Guaita, que us explicaré una cosa. vinga, Mira, trofeus. a més de trofeu, és una idea. La Mercè i la Montse, que són les Emes de les Mil i Una, segons elles, han tingut una idea. I és que ens han enviat aquest trofeu, que a més, és un d'aquells llibres d'honor, que segurament el senyor Gadàs n'haurà firmat molts, que tots els que intervenen en el programa i els convidats que vinguin hi poden signar. Doncs que l'estreni la Maria Àngel ara mateix. Ah, això mateix. I l'Arnau, com que ha marxat, doncs ja el firmarà un altre dia, o si no, no cal. Signa aquí, Maria Àngel, i estrenes el llibre d'honor de les Mil i Una. Molt bé. Moltes gràcies, és molt bona idea. És molt bona idea. Molt bé, les Emes, Mercè i Montse. Aviam, tenim castellers de les Mil i Una. Són els xiquets, no, els castellers de Rubí, és que a Tarragona es diuen xiquets i a la província així es diuen castellers. Els castellers de Rubí, guaita, aquí, a Dosos. A Dosos hi ha el Santi, el Dani Espasa i el germà Jové. A Terços hi ha jo, la Mapi, l'Edgar i aquest d'esquena que no es veu. Ai, he dit segons. Això són segons. Això Dosos. A Dosos, el Jordi i un altre que tampoc es veu i l'acotxador tampoc es veu, només se li veu el cul i l'enxaneta és l'Arnau. I quin petit? Aquí a les cues l'enxaneta del Jordi. Guaita, trofeu de castellers. Moltes gràcies. I a la mateixa línia, a veure, espera, que no he dit, dels castellers de Rubí, però ho envien la Maria, la Lluïsa, la Sònia, el Marc i la Laura i la Montse, que són la canalla dels castellers de Rubí. I ara, a la mateixa línia, ens envien un full Monty de les Mil i Una. Aquí surt el Jordi tot vestit, tot jaqueta de cuero i tot aquí molt interessant, amb un cigarro i tot així, tipus Humphrey Bogart. I després darrere està l'Edgar, que no s'ha tret la samarreta dels sujetones, el germà Jové, el Santi, que no s'ha tret el cor de la contracor, el Comamala i l'Arnau. Tot com va venir al món. I són, aviam, el Marc i el Xavi, que han format un grup que es diuen I què? Pictor Films. I és la seva primera idea de pel·lícula que tenen. Moltes gràcies, Marc i Xavi. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Mira una Ara altra. comencem amb els crios. La canalla, vaja. Guaita. Però encara ens veu la gent més petita. Escolta, guaita. I això Però que si hem avui hem començat començat al col·le. mig milió. Els petits han començat avui. Mig milió de nens i nenes han anat avui a classe i l'altre mig milió demà passat, no? Dijous. El dijous i el divendres. No encara ens veuen, són els únics, em sembla. No, hi ha més gent, Clau. No serà per tu. A veure, guaita, això ho envia precisament una nena de 12 anys, que es diu Júlia i és de Sant Feliu de Llobregat. I ens ha fet un dibuix, tot colorido, diu que aquests colors ens donaran alegria per fer el programa. Doncs moltíssimes Doncs au. gràcies. Cap al prestatge. Això mateix. Ara aquí, la Gisela, que ens envia una lluna, unes estrelles i tot, que diu les Mil i Una, també per les nits, amb molt d'amor, ens diu. És de Cabrils. Moltes gràcies. Ai, no, és d'Arenys de Mar, que es diu Cabrils de segon D'Arenys de Mar, d'Arenys de Mar. Gràcies, gràcies. Un altre... Ai, que em cau! Guaita, un dibuix que diu a la tardor les fulles cauen, però les Mil i Una no. Molt bé. Són
Guille Martínez Vela, que diu que ho ha fet amb tinta xina i colorejat amb Oi, llapisos mira de l'Arnau, colors. quina cara de ràbia. Oh, quina ràbia! Ja se li quedarà així, Ja no podrà riure mai més. Oh. Com? Que amb aquesta Continua, cara... Arnau, així, continua fruint guaita'l. d'aquesta secció Trepidant. trepidant, Pues que sí t'omple està tant de trepidant. goig. Molt. Claro. Guaita. Ai, jo ara... Potser és una mica antic aquest dibuix, perquè el que es casa, la que es casa amb el germà Jové és la senyora Cirera. Però per allò que vam veure ahir, no sé si aviat arribaran altres dibuixos. No emboliquis No més la embolic... troca. Ai, és que em fa d'allò, jo soc cotilla. Mai passa res en aquest programa, només allò, coses Sí? així. Caram, És veritat? Bueno, ja m'entens, vull dir que no hi ha... marro. No hi ha marro d'aquest de mono, ai, tothom s'enamora, no. Bueno, no ho sé. Ai, és que no ho sé, també em fa gràcia de tant en tant. La Irene de 10 anyets, guaita. Gràcies, Irene, era de La Consol Cirera i el Manresa. germà Jové casats. Bueno, moltes gràcies. L'Àfrica i la Patrícia, de Pineda, ens envien un quadre de les 1001, trofeio i un dolç, per endolçar-los la nit, també. Doncs au, ja està. Mira. Oh, però és fantàstic, perquè ha replicat I aquí, això mateix, aquí ha hi ha replicat el trofeio aquell aquell, trofeu tan maco. que era de la temporada passada, de l'estiu. Sí. Mira. Fantàstic, moltíssimes gràcies. Ja Doncs està? au. Ah, no? No, espera, encara n'hi ha més. Aquest trofeio de les 1001 que l'ha fet la Mireia Badia i que està composat de 184 monedes, que diuen les 1001. Doncs au. Au, cap al prestatge. Ja acabo, La Maria Rosa Nieto també ens ha fet un dibuix. Aquí darrere hi ha tot, una explicació de que molts records, que tot estupendo, i diu les 1001 i estem tots. I ja acabo. Ai, carai, és que em fa ràbia. És que jo els vull dir tots, perquè si no... Trobo que també és un disgust veure el teu trofeio al carro i dir res, I no tant, creus? i tant. No li facis cas, l'Arnau. És que em fa ràbia perquè, carai, jo també sortiria, quan surt amb el carro aquell tan gros que sempre porta coses que no en allò que feies, allò a mi tampoc m'agradava i no t'ho deia pas. És a mi? Ai, ves d'allò, punyetes, quina ràbia que em fa. A veure, aquest trofeio, ja acabo, escolta. A veure, l'Aina, la Cristina i l'Olga de Sant Cugat del Vallès, que ens han enviat aquest trofeio i se m'ha trencat aquí la punta. Bravo. Ho sento molt, i és que a part m'han enviat un pegamento, mira que ja ho hem fet, que ja s'ho pensaven, que saben que sóc un desastre. Sí. Guaita, Ui. m'han portat un pot de pegamento perquè no se'm trenquin els trofeios. Deixem-ho tot aquí, Jo ho deixo, i és ho que no he trobat arreglem la demà a la punta de tarda. l'estrella, per això Abans no de l'he començar el pogut programa fer. ho arreglem. Claro, i ara jo volia cridar l'Edgar perquè, guaita, aquest trofeio té relació amb ell. Que va anar no sé on, que va anar a una bolera... Vine, Edgar, vine. I guaita Vine, ja ha fet... Com va anar això? Una història complicada. Perquè nosaltres, quan estem aquí, ens fa molta gràcia això que el públic comenci a cridar Edgar, Edgar, però quan estàs en una bolera amb amics, no. I amigues. Sí. Vaig anar després del diumenge de l'experiència d'aquell simpàtic, vaig anar amb uns amics a una bolera. I amiga, suposo. Sí, i amiga. Personeta. La coneixes tu, la Tonyi? Sí? Sí, molt. Sí, vaig tenir el gran plaer de conèixer aquesta noia. Però si no vas deixar ni que te la presentés. Igual que tota la teva família, que estan tots encantats amb aquesta noia. Gràcies a la teva ajuda. Com? Gràcies a la teva ajuda. Sí, és possible. Sí, no, ja. És possible. Però és que, clar, tu t'arrisques a unes coses, tu t'has de fer responsable de triar gent d'aquesta... Però, Arnau, tu per què interfereixes en la vida personal de l'Edgar? Perquè li fa ràbia perquè ell no en té de vida personal. Prou! Jo senzillament miro pel bé de la nostra família i... Doncs Arnau, pel meu bé, deixa de mirar ja. Pobra família, Si Què vol dir? l'Arnau ha de mirar bé pel bé... Si l'Arnau ha de Perdona, mirar pel bé pobre de la família, Edgar. anem a Pobre arreglar. Edgar, perquè ho serà tot en contra, tota la família en contra, perquè clar... Doncs jo tinc ganes de conèixer la Tonyi, Jo també. Segur Ves que ha de ser al estupenda. súper d'aquí al costat, que és la caixera.
I quin problema tens tu perquè sigui caixera? Home, per favor. Vinga, Arnau, no és el moment de treure aquest tema. Per favor. Una trista caixera de súper, Casa de Montgodàs. Per l'amor de Déu. Mira, abans... No li facis cas. Per l'amor No de li Déu. facis cas, no I contestis. ara? Però què s'ha Aquella contestat? noia tota permanentada i retenyida amb aquelles bambes presentar-se allà a la cerimònia. Per l'amor de Déu. Més ridícul és anar a ple estiu amb corbata com vas tu a la platja. T'explico això? Ja fa hores que discuteixen, Escolta, tu saps on venen a la redacció? Doncs Ho veus? mira, ensenyem això. Jo diria que aquesta trifulca ha començat fa ja 5 hores. Jo començaria ja... A matar. a pa- Ja, sí. jo crec que ja està. Sí. Doncs vinga, us explico ràpid. Feu les pauses. Em vaig trobar amb la gent de la I la teva penya... família, Sí. si la teva família ens està veient, ens veu? No, no ens veu. No, clar que Gràcies a ell no ens veu. Només veu mira l'àvia. Home, només els hi vaig explicar les tonteries que arriba a fer aquest programa i ja els he agafat de concobriment. Sí, perquè Entre tu la fas tos coses molt aquesta i el serioses que fa aquí. aquí, pobre noi, t'estàs guanyant una. No ens venen els teus pares? No, els meus pares... Bueno, suposo que a partir d'ara, després de la propaganda que ha fet ell, si em deixen tornar, continuaran mirant. Home, I doncs fes el favor d'anar. els hi volia demanar en fi, que, no? que el més important a la vida són els sentiments, no? I ja està. Ves? I hombre, i per un fill no has No. de veure un programa, No. i tant. Com que no? Home, mira què ha passat amb Diana, amb l'Ididi. Què? Home, mira, doncs que va sortir una pobra noia doncs que no en tenia ni idea, no en sabia, i així va anar tot. Doncs, Edgar, tu has de mirar per la família, pel cognom, no pots anar amb qualsevol... Però no Ara t'adones una que el paraula que més dolenta. ridiculitza el cognom ets tu fent les tonteries que fas sempre? Què dius? Tu això no te n'adones o què? Va, no discutim Ai, prou. escolta, és Què que va no. passar, què va No passar a la acabem bolera? mai. Què va passar? Doncs va passar això que ha passat ara. Van començar a cridar Edgar, Edgar, enmig d'una bolera. Jo em moria de vergonya, no sabia on ficar-me, però vaig estar parlant amb ells i molt bé. Em van convidar a veure el partit del TDK i el Barça. I va anar bé? Van perdre els del TDK. I aquella pobra gent van perdre de 20 punts. I no estan massa contents, però bueno, es van passar el programa pintant a les 1001 i signant la samarreta per darrere. Que jo crec que ara faré trampa, perquè no us ho he dit, però em van demanar si un dia els convidem de públic. Ah, sí? Aleshores s'hauria de mirar perquè vinguessin, perquè són una gent que anima molt. Doncs ja està, doncs Doncs clar au, els que sí. inxes aquests, doncs... Que l'Anna comenci vinguin a trucar-los, L'Anna, que és l'encarregada del públic d'aquest programa, la que us ha trucat a casa, doncs que els comenci a trucar i que vagin venint. Els fora dubtes, Els fora dubtes. campió ACB de Manresa. Moltes gràcies. Molt bé, Molt bé. col·loquem això per aquí. Doncs au, sí. Estic pensant, Arnau, tu que ets el paradigma de la perspicàcia periodística, Sí? ja que s'ha assegut aquí, al teu costat hi ha un senyor que es diu Antoni, Ah. que és el quiosquer més veterà de la Rambla de Barcelona. Sabeu que a la Rambla de Barcelona hi ha molts quioscos i la majoria no tanquen les 24 hores del dia, estan oberts qualsevol dia de l'any, qualsevol nit de l'any. Doncs aquest senyor que hi ha al teu costat és el quiosquer més antic, el més veterà. I què? Doncs que estem encantats de que siguem nosaltres i... Apa de parlar. Esclar, ens ve a explicar la seva història i tu podries començar l'entrevista. I quina història té vostè? Hombre, que si no me explicado... Pregunto. Sí, sí. Ah. Pues la història de les Rambles, que és una història que és... Tot l'explicarà ara, la història de No, Rambla? és molt llarga. Déu meu senyor, tinc que explicar la història de les Rambles, és molt llarga, i la història de les Rambles, sí. I vostè historiador no és? No, jo estudiarà, no. Jo treballo en el quiosco, soc dit al quiosco, i estic per les nits. De nit, de dies, i hi ha un ambient molt No dorm diferent. mai? No, bueno, Viu dormo, allà? Dormo com puc, dormo. Té de campanya, aquestes coses? Sí, faig el turno de nit, jo. Ah. Diguéssim, faig el turno de nit, i llavors, pues, de nit és molt diferent cada dia. De dia és un ambient, al migdia és un ambient i la nit és un altre. I tots és ambients en ells. Doncs molt bé, moltes gràcies. Arnau! Adéu. No li faci ni cas. No, ja ho sé. No li faci ni cas? Esclar, vostè ven diaris i no és un producte que ell consumeixi gaire, Ja, els és diaris. una broma, sí, digue'm. Escolti, Antoni, vostè durant tots aquests anys suposo que les ha vist de tots colors a la Rambla. De tots colors, sí. Que sí? Sí, Perquè és una de les artèries més importants, no només de la ciutat ni del país, sinó del món sencer. És a dir, tothom que ve a Europa i que té... tothom que ve de fora d'Europa, Europa, i que visita Barcelona, evidentment vol anar a la Rambla. Sí. I molta gent que viu a altres països d'Europa, doncs també, tard o d'hora, vol conèixer
aquesta mítica Rambla, no? Aquestes Rambles on vostè treballa fa tants anys. I vostè suposo que... Ho ha pensat algun dia, que la seva imatge, Antoni, està a tots els països perquè tothom es vol fer fotos amb vostè, no? Sí. Per les mundials, per les mundials, tothom es refia, japonesos, inglesos, de tot, sí, és veritat. Me venien allà els autocars, aquest senyor, i venien les noies, les turistes, sí, volen fer fotos, es veu que la Rambla és un lloc típic, li agrada, sí. Davant del seu quiosc, miri, ara són 3:15 d'una nit de dimarts a dimecres. Ara mateix, en aquest instant, què hi ha davant del seu quiosc? Quin tipus de gent hi ha i què és el que compren a aquesta hora? Ara, a aquestes hores, compra molt de tabaco. Sí? Sí, tabaco. Ara Més que premsa? Sí, més que premsa. Perquè els diaris de demà no han arribat encara. No, encara. Arriben a la 1 de la nit, a la 1:30. Aleshores sí que han arribat? Sí, ara sí, són les 2 ja, sí. Ja els estan venent? Sí, la Vanguardia ve, llavors ve El País, i l'Esport llavors ve sobre allà a les 5 del matí. El primer que arriba és La Vanguardia. La Vanguardia, sí, que ve a les 2:30. Hi ha molta gent que el compra de nit, no? Sí, hi ha molta gent que el compra de nit, molts dragons. Però a aquesta hora, sobretot, tabac. Sí, tabaco, després xocolatines, pipes... I quin tipus de client hi ha a aquesta hora? Tonterietes d'aquestes. Home, hi ha de tot, ja. Suposo que més gent sola que acompanyada, no? Sí, hi ha de tot. Hi ha més... Home, no és que sigui quasi de bo, però vaja, hi ha de tot a la nit, a l'ambient. És un ambient així, és una mica així. Vostè s'ha fet molt amic de les prostitutes? Perquè a aquella zona, en fi, hi ha moltes dones que es dediquen a la prostitució. Abans n'hi havia més, ara no hi ha gaires. Ara no hi ha gaires, ara. Abans n'hi havia més. Hi ha com crisi de vocació? Sí, ara no es veuen tantes, ara. Però sí, venen a comprar moltes vegades, però jo con respecto, cada un s'ho feia el seu treball. Jo res, no, mai m'hi poso amb elles ni res. Són noies que venen allà en educació. Però vostè ho nota? Sí. Que són una mica putes, vostè això ho nota. Jo les conec a totes, ja. Però clar, no li diré, tu ets a... No! Per favor. Pobra dona. Em diran a mi, ho té què? No, esclar que no. I què compren? I elles què compren, per exemple? També, tabaco. Cacahuetes, pipes, tiren tota la nit allà, fins a les 7 de la matinada. És que ha de ser dur, I estan allà, les noies, però clar, aquí jo faig bromes amb elles moltes vegades. Què, com va això? Le dic, aquí, bien. Los quiero, bien, ya está. Dame tabaco, toma tabaco. Hombre, que me estoy aburriendo. Dame pipas. Me demanen pipas. Me compren pipas i passen tota la nit allà. Aquí. I paguen en metàl·lic o en espècies? No, metàl·lic, el metàl·lic. Metàl·lic. Aquí ja van tots en metàl·lic, sí, van en metàl·lic. Però jo dic... Potser alguna vegada alguna li ha proposat que en lloc de pagar-li a metàl·lic li pot pagar amb una... No, però li dic la veritat, mira que fa anys mai a la vida no he pogut. Ah, no? No he pogut, tio. Ah, vostè no ha volgut? No, clar, li fa mandra. Li dic sincerament no, perquè no... No. Fa molts anys i conec l'ambient i no m'agrada a mi allà a les Rambles. Faré moltes bromes, quan treballo tot en totes, i mira que les conec a totes, però res més, jo no m'hi passo jo. Oi que la Rambla no és un lloc perillós? Segon. Jo penso que no. Segon consumir és perillós. Virgen Santa, ara sí que me toca l'amor propi ja. Doncs, si li toca l'amor propi, parlem-ne d'aquest tema, perquè jo penso que no. Perquè, a veure, quants incidents hi ha a la Rambla al cap de l'any? Quants? Estem parlant d'una de les vies més importants, d'una ciutat molt important, on viuen milions de persones, per on passen milions de persones. Home, hi ha més gent a Barcelona que a Washington, per exemple.